Any no és any. Èxit no és exit. Full no és full. Rent no és rent. I sex no és sex. Les paraules confusibles són les de la primera o segona columna amb les de la tercera o quarta columna. Així doncs, acostar-se no té el mateix significat en valencià que en castellà. Fer-se de dia, amanecer, en valencià no es diu amanir. I aquí, en valencià estàndard, és ahir en castellà o en valencià col·loquial. Budell no és videll, cabdell no és cabdill, cama no és el mateix en valencià que en castellà, canalla tampoc, i cerca en valencià no es pot confondre amb el castellà del Baix Segura, cerca de a prop. La paraula cotilla tampoc té el mateix significat en valencià que en castellà. La forma conjugada ells creuen en valencià venen respectivament dels verbs creure i creuar. D'altra banda, cuixa en valencià no vol dir el mateix que cuixa en castellà d'Andalusia. I compte perquè és fàcil confondre esplai amb spray. Per als principiants cal no confondre llegat de legado amb llegat de suposar erròniament llegado, que en valencià és arribat o aplegat. El verb llegar, igual que traure, es presta a confusions típiques. Per pensar que en valencià llevar és dur o portar, quan vol dir en castellà quitar. I traure en valencià no és traer en castellà, sinó sacar en castellà. Llibre en valencià no vol dir llibre en castellà, ni tampoc lleure en valencià vol dir lliure. Les esposes en valencià són mullers i no pas esposas de bloquear las manos que empra la policia, sinó manilles. D'altra banda, mató en valencià no té res a veure amb matar, sinó amb la coagulació de la part gaseosa de la llet. I alerta amb aquestes 4 paraules. Muscle no és múscul i musclo no és músculo. Pany en valencià i paño en el castellà del Baix Segura vol dir en castellà cerradura. I pasta en valencià i en castellà no tenen pas el mateix significat. Alerta que pedaç en valencià no és un tros, sinó un parche en castellà. Bé, i entrem amb un poquet més de salsa. Penis es diu igual en anglès que en valencià. I en castellà es pot confondre amb penes de llàstima quan partim de la traducció en castellà de penes. La tita en valencià és sinònim de piu, de penis. Si vols piu, somriu, com diu la dita. Així doncs, tita en valencià no vol dir tita en castellà, que és un parentiu familiar. Per cert, un parte en castellà no és un part en valencià. Això ho deixem per a les embarassades. Un parte de mal comportament en valencià seria un informe de mal comportament. Una cosa rentable econòmicament en castellà, en valencià és rendible. Ara, rentable en valencià vol dir lavable en castellà. Retret en castellà no vol dir retret en valencià. En valencià significa reproche, aquesta última. Cenar en valencià vol dir en castellà impar. Ara, al Baix Segura, quan diuen cenar, en castellà local d'allà, vol dir sopar en valencià. El tope en valencià és el topall i topo en valencià és talp. De fet, hi ha un grup de música en valencià amb aquest nom, talp, però en plural, talps. Tragar en valencià no vol dir tragar en castellà. Així veiem de nou la confusió típica entre traure en valencià i traer en castellà. Trenes en plural vol dir en valencià trenzas en castellà. Un vestit en valencià té més igualtat de codi de vestimenta perquè un vestit pot ser per a una dona i per a un home. Quan és un home es tradueix en castellà com a traje. I en castellà, jo vine, no és el mateix que en valencià. Vine, però vine ja.